que arriba l'hora ara d'explicar-los històries personals, històries properes i amb un marcat accent local. Qui precisament ens anirà acompanyant fins pràcticament al punt de les 6 de la tarda en tot plegat serà la nostra companya de Ràdio Montblanc, la Gemma Bufies. Gemma, bona tarda. Bona tarda. Què ens has preparat per avui amb aquest ritme tan marcat en què ens introduïm en l'entrevista? Sí, sí, ja saps que la música introdueix d'allò de què parlarem, perquè avui parlarem d'art i de solidaritat, del projecte de solidaritat artística amb el Centre Mèdic Sante Nazria Ignasi Deuyac de Doulada, a la República del Camerún. Per explicar-nos en aquesta iniciativa solidària, comptem amb la presència de l'artista Ismael Lozano i del cirurgià retirat, extreballador de l'Hospital Joan 23, el doctor Juan Espuc. Penso que ja ens estan escoltant tant l'Ismael Lozano com el doctor Juan Espuc. Molt bona tarda i benvinguts al Carrer Major. Bona tarda. Bona tarda. Ara ja ens estem escoltant a la perfecció, Gemma. Doncs estàvem comentant això, no? Aquesta iniciativa artística o solidària, i li volia preguntar doncs, al doctor com sorgeix aquesta iniciativa, no? per fer aquesta obra, per fer aquest camp de treball doncs, allà al Camerún. Bueno, pues jo vaig a Camerún cada any, no? Vaig a la pròpia ONG meva, no? Que sóc jo, no? Jo em pago el billet d'avió, a mi les monjas me donen el menjar i una sèrie de coses. I llavors vaig pensar, aquest any, quan vaig tornar, vaig pensar, bueno, havia de recordar una mica de diners cap allà, no? I vaig pensar fer uns quadros i posar-los a l'Altafulla i tal. I l'Ismael llavors me va liar, no? Va dir, no, perdona, això té que ser una cosa molt important, no? Té que ser una cosa de encors, no? I poder portar coses importants cap allà. Ismael, tu has fet embolicar una mica la troca, no? A veure, quina va ser la proposta? Tu vas dir, això no pot ser, ho hem de fer més gros. Bueno, una mica, el Juan va vindre al taller que comparteixo amb la doctora Marta Balanyà, que és una artista d'Altafulla. I, bueno, com el seu marit, l'Adolfo Gómez Papí i el Juan eren companys a Joan 23, doncs va vindre a dibuixar, a pintar una sèrie de quadres. I llavors és el moment que li pregunto que quin és el motiu d'aquesta història, no? Que es comença i, a més, que està treballant a dintre del taller. Uh-huh. I ell es comença a explicar-me una mica quines són les seves vivències i, inicialment, ell prepara 5 quadres i llavors doncs, jo li dic, escolta'm, la Marta segur que t'aportarà alguna obra, mon pare, que és escultor, també, jo puc aportar també i, bueno, pues, com a gestor cultural i una sèrie de contactes que tenim, podem a veure, el noi ja el tenim, anem a veure si tirem endavant una mica més d'acció. I, bueno, pues, es comencem a tocar una sèrie de fils amb l'Ajuntament de Tarragona, amb el d'Altafulla, amb el Port de Tarragona. I, bueno, pues, la gent va entrant dintre d'aquesta dinàmica i, bueno, aquí estem, intentant preparar alguna cosa per el diumenge dia 14, que farem una subhasta solidària d'obres d'art que diferents artistes de l'arreu del territori, inclús de Galícia, ens han cedit per subhastar-les. El doctor ha comentat que té una ONG i que fa molts anys que va cap al Camerú. Quants anys fa que coneix la problemàtica o les necessitats que tenen? Bueno, pues fa ja 5 anys, no? 5 anys. Al principi anava 3 setmanes, no? Perquè estava treballant encara. I de fa ja 2 anys ja a Porto, estic allà 2 mesos pràcticament. Vivint a les monges aquestes i en l'hospital que he posat en marxa. Hem posat en marxa en les necessitats que tenim, clar. Uh-huh. I quines són les principals problemàtiques en què es troba quan arriba allà? Ara parlàvem d'aquests problemes tècnics, no? Però quines són doncs, les malalties amb què més es troben, les mancances que tenen com a país? Bueno, les mancances, a veure, per donar-te una imatge, jo, quan opero allà alguna cosa, pues, quistes sinovials, lipomes i patologia d'aquest tipus, o cremats, no? que és molt freqüent allà, ho faig sobre cartrons puros i duros, no? Cartrons que on arriben els medicaments, que retallem i l'utilitzem per posar les camilles. No? Llavors, pues, les necessitats comencen des d'aquí. No? Aquest any, gràcies a l'Ajuntament d'Altafulla, he tingut una subvenció i he pogut comprar una lavadora, una secadora i una planxa i 36 metres de tela per poder canviar els cartons per tela. Perquè, clar, els cartons a vegades els cirurgians és una mica complicat operar sobre cartons. Però, bueno, és que si no n'hi ha, no hi ha. Com es diu la seva ONG?
es diu Hermanas Misioneras Cruzadas de la Iglesia. Bueno, la ONG se llama Bajar a la Calle, ¿no? Que es una ONG de ellas, ¿no? Y aquestes són unes autèntiques misioneres cruzadas de la Iglesia, que si un dia no podem dinar, pues no dinem, ¿no? Porque ni ha comprado pues, una pastilla para un malalt o alguna cosa. De quants diners estaríem parlant, no? Perquè a vegades es donen xifres des de les ONGs. Quants diners al dia farien falta, no? Per millorar la situació doncs, de persones que viuen en països com és el Camerú? Bueno, mira, Manos Unidas, nosaltres vam començar un dispensari que era una planta i Manos Unidas va donar 60.000 euros i ara tenim tres plantes. El que passa és que tenim tres plantes, però no tenim oxigen, no? La trituradora o aparell per cremar residus sanitaris és una barbacoa pura i dura. L'aigua calenta sí que n'hi ha, no? Però bueno, n'hi ha aigua calenta determinades hores perquè la lluna la tallen molt contínuament. I llavors, per dir-te, des de tot, no? Des d'un simple paracetamol a un simple anestèsic local, qualsevol cosa, no? És el que ens fa falta, no? Perquè no tenim. Quantes persones van d'aquí, de Catalunya, o no sé si amb la seva ONG ve més gent també de l'estat espanyol, quantes persones solen anar cap allà a fer aquest camp de treball o aquesta intervenció de camp de treball? Bueno, per mi, amb mi ve un dentista, que també ve cada any menys temps que jo, no, perquè no pot, no? I de Jaén van un otorrino, un altre pediatre i un cirurgià, o sigui, perquè és una ONG molt petita, o sigui, és una ONG que és important per a elles, per a les monges aquestes, però és una ONG que no té res a veure amb Metges Sense Fronteres o aquestes històries. Ismael, aquesta iniciativa, doncs, de solidaritat i art o d'artistes solidaris, ara quan sou que heu fet les vostres aportacions desinteressades? Pues mira, ara aproximadament hi ha unes entre 16 i 20 artistes que han aportat quadros, escultures, alguna peça de joieria, amb la qual cosa, pues bueno, la veritat és que esperem arribar a entre les 30 i les 40 peces per subhastar. El dia s'exposaran, la gent del Tinglado va ser molt amable i ens va deixar a correcuites, perquè clar, això ho vam organitzar fa un mes i mig, i el Tinglado té uns timings molt, molt acurats, i durant 4 dies ens deixa el Tinglado número 2, primer per exposar les peces que se subhastaran, i després perquè el diumenge 14 farem una mica de vermut solidari. La veritat és que he d'agrair a la Bodega Gerard de Tarragona que ens ajudarà a fer aquest event, perquè és totalment algo que no controlàvem nosaltres. I bueno, farem una mica més de disbauja dintre del fet de fer la subhasta aquest dia, el diumenge. I amb la qual cosa, doncs, la veritat és que encomiem a tothom que vulgui participar, perquè intentarem, a més, que els preus que es comencin les subhastes siguin relativament assequibles a tothom. Val? No, això no és Sotheby's ni és res per l'estil, encara que he de dir que tenim bones peces. Eh? Tenim primers noms, tenim una escultura de Martín Rollo, tenim escultures de Félix Lozano, els germans White, el Jay i el Richard ens han facilitat quadros. Vull dir que realment la Marta, jo mateix, vull dir que ara podria fer una mica de llistat de les persones que ens han donat obres i que estem penjant dintre de... Van crear una web i van crear un Instagram perquè la gent es veient una mica com anava evolucionant el tema. Déu-n'hi-do, eh? De ben segur que molts dels nostres oients aquests noms propis els sonaran, eh? Perquè són, de fet, personatges, amb el seu permís, ho diguem així, que coneixem molt i molt bé, eh? La Marta Balanyà d'Altafulla, amb la seva pintura, doncs, també molt, molt concreta. Martí Royo, ens n'hem fet un fart de nomenar-lo també per les seves grans escultures, pel fet doncs, de ser un ceramista de renom. En Félix Lozano, a Vespella de Gaià, també l'hem anomenat en algunes ocasions. Jo li volia preguntar, d'on surt tanta energia, d'on surt tanta força per dedicar
els demés, els altres. Doctor, amb vostè hem parlat en nombroses ocasions perquè quan va haver-hi la pandèmia i feien falta mans, tot i estar jubilat, es va oferir, i el vam entrevistar aleshores, a donar un cop de mà. Ara que ja hem superat la pandèmia, diu, vinga, va, centrem els esforços i dediquem-los a la gent del Camerun. Vostè és una persona inquieta, també. Bueno, jo penso que som uns privilegiats, no? El que tenen aquí, la sanitat aquí, per molt que la gent digui, oh, la sanitat i tal, la sanitat és privilegiada i som uns privilegiats. O sigui, nosaltres, pràcticament, és raro el dia que no es posem malalts i no tenim atenció mèdica o atenció, no, d'infermeria, amb la qual pensem que podem donar una mica més, no? I aquesta mica més és el que, si tothom fes un petit granet d'arena, no? Un petit granet de sorra d'arena, segur que el món aniria millor. Llavors, jo no dic que tothom té, que la gent té les obligacions i coses d'aquestes, i llavors, a vegades, és que jo no puc anar, bueno, jo no t'ho dic que vinguis allà a Camerun, però potser si aportes una mica del teu, doncs és molt important per nosaltres. Farem una cosa, compartirem a través de les xarxes socials de les 8 emissores que fem possible el programa la informació bàsica per tal que tothom que ho desitgi pugui aportar el seu granet de sorra, pugui col·laborar més enllà de si participa de la subhasta o no. Tot el que reculli serà benvingut. En tot cas, la cita, com dèiem, és el diumenge, dia 14 de maig, després d'aquests dies d'exposició que hi haurà al Tinglado número 2 del port de Tarragona. Senyor Lozano, no sé si hem de donar algun tipus d'instrucció molt ràpida, perquè ens queda un minutet, aquells que vulguin fer-se amb alguna d'aquestes peces. Bueno, bàsicament, si hi ha algun artista que vulgui ajudar amb una donació d'alguna de les seves obres, doncs bueno, que es posi en contacte amb nosaltres. Al Facebook o a l'Instagram tenim Proyecto Solidario Artístico Médico Camerún. I després allà també veurà que hi ha un número de compte per si algú vol fer alguna donació o que bueno, doncs no pot vindre a participar del dia de la subhasta i vol participar amb allò que pugui, perquè realment és molt necessari, no és algú que sigui gratuït. Doncs compartirem aquesta informació de servei a les xarxes socials i, a més, com que disposem d'una agenda de quilòmetre zero en aquest programa, a mesura que ens apropem a la data, farem el recordatori pertinent. Ismael Lozano i doctor Spuch, gràcies per compartir aquests minutets amb tots nosaltres. Que vagi molt bé. Enhorabona per la feinada. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres per la vostra cooperació en aquest projecte. Gràcies. I gràcies també a la Gemma Bufies des de Ràdio Montblanc.